Benvinguts a la píndola número 7, en la qual vos explicaré com funciona l'apòstrof en valencià. Endavant explicació. Apostrofació. L'apostrofació està directament relacionada amb els fenòmens de contacte vocàlic. És a dir, quan s'ajunten els sons de dues vocals entre paraules, per exemple. Quan s'ajunten els sons de dues vocals entre paraules poden passar dues coses, que hi hagi sinalefa, és a dir, elisió, o que hi hagi diftong, és a dir, que es facin en la mateixa síl·laba les dues vocals. Aleshores, fa mitja hora que ha arribat. Ahir veieu que hi ha elisió sinalefa, és a dir, que desapareix un so. En canvi, quan diem la història de la universitat, l'ai, lau, ahir tenim ai, au, dos diftongs, i aquestes vocals es pronuncien en la mateixa síl·laba, tot i que pertanyen a diferents paraules. Per tant, la sinalefa està totalment directament relacionada amb l'apostrofació, i ja que representa el fenomen fonètic de l'elisió. Elisió, sinalefa i apostrofació estan directament relacionades. Però no totes les elisions es representen amb apostrofacions, només quan tenim els articles el i la, quan tenim la preposició de i en el cas d'alguns pronoms febles, concretament d'aquells pronoms febles que tenen una e. I també és important que tinguem en compte que totes les apostrofacions representen una elisió. Sempre que tenim una apostrofació vol dir que hi ha un so que no sona en la pronúncia. Per tant, si no hi ha elisió, no hi ha apostrofació. En el cas d'un diftong, no hi ha apostrofació. Quan no apostrofem? Bé, doncs no apostrofem quan tenim l'article femení seguit en singular, seguit d'una i o d'una u àtones, la història de la universitat, perquè no fem cap elisió. Tampoc apostrofem en la una, quina hora és? És la una, ni tampoc quan parlem de la ira d'una persona o de la host de guerrers. Ahí no apostrofem perquè no fem elisió, ni tampoc fem elisió quan diem la asimetria, la anormalitat, perquè si farem elisió ho confondríem amb la paraula contrària, la simetria i la normalitat. Tampoc elidim quan diem el iode i la iaia, quan fem aquesta i consonàntica, i tampoc no elidim quan tenim el pronom feble i, que substitueix circumstancials, la hi dona, la hi posa, o la introdueix, que és el primer cas que hem vist, el de l'article femení. I fins ací l'explicació de la píndola 7 sobre com funciona l'apostrofació en valencià. Fins la propera píndola. Adeu!